El cicle d'audiologia protètica és un cicle de la branca sanitària i realment és un cicle poc conegut on els alumnes aprenen bàsicament a fer les proves audiològiques per veure com té l'audició un possible pacient i poder-li adaptar un audiòfon amb les seves característiques o per les seves necessitats específiques. El cicle d'audiologia té diverses sortides professionals i la veritat és que la majoria d'elles tenen una molt bona sortida i molt bona acollida en el món avui en dia. Poden sortir tant en la feina amb compte aliena, en gabinets audioprotèsics és la feina majoritària i per tant gairebé el 90% dels alumnes se'n van en aquesta direcció. També hi ha els alumnes que decideixen crear el seu propi centre i el seu propi gabinet i per tant autoocupació. Fins i tot poden anar a centres mèdics o a hospitals i ser de les persones que fan les proves auditives per l'otorrino o per a qui faci falta. La nova FP es va plantar ja fa 2 anys i per crear-la que vam agafar va ser una miqueta quines eren les activitats que els audioprotecistes fan en la seva vida diària com a treballadors i a partir d'aquí vam decidir què necessitaven saber i què necessitaven saber fer per poder fer aquestes activitats. Així que vam anar buscant de cadascuna de les assignatures què era allò que necessitaven per fer aquella activitat, de manera que vam crear els diferents escenaris. En aquests escenaris ells el que fan és aprendre i aprendre a fer allò que necessitaran en el seu dia a dia, en la seva feina, d'una manera més integrada, més global, i els permet, jo crec, un aprenentatge molt més eficient en el seu dia a dia aquí a l'escola.